Les localitats valencianes d'Alzira i Carlet commemoraran demà divendres amb misses, però sense les tradicionals processons o romeries suspeses per la pandèmia, als seus patrons, els sants Bernat, Maria i Gràcia, els tres germans màrtirs al segle XII. Demà divendres, amb motiu de la seva festivitat litúrgica, la parròquia de Santa Catalina Verge i Màrtir d'Alzira acollirà a les set i mitja una eucaristia en honor als patrons que serà oficiada pel rector José Enrique Macià, atès les mesures de seguretat per la crisi sanitària. A continuació, hauria tingut lloc la tradicional processó solemne amb les imatges dels tres germans màrtirs pels principals carrers de la localitat, però en ha hagut de ser cancel·lada per la crisi sanitària. Així ho ha informat el rector Macià per part seua, la localitat de Carlet celebrarà una missa a les 9 i mitja en l'ermita dels Sants Patrons, situada a 3 quilòmetres de la parròquia de l'Assumpció de la Nostra Senyora, des d'on tradicionalment són traslladades les relíquies dels sants. En l'actualitat, els sants Bernat, Maria i Gràcia són venerats a més del Sira i Carlet en diferents localitats de la diòcesi, com Benimodo, Guadassuar o Poblenou, així com en la Catedral de València.